dia, Carol. Bon dia. Benvinguda al nostre espai que, on treballem tot el que comporta l'activitat econòmica de la nostra ciutat. I bueno, és un orgull tenir a dones com tu amb aquest projecte que hem començat, que hem iniciat aquest any, amb l'objectiu de visibilitzar a les dones empresàries de la nostra ciutat. Volia que comencéssim amb una pregunta, no?, per situar-nos una mica. D'on venim? D'on vens? Quina és la teva trajectòria professional? A quina empresa representes? I què feu en aquesta empresa? Perfecte. Bueno, en primer lloc, moltíssimes gràcies per convidar-me a comptar amb mi. Per mi és un plaer estar aquí acompanyant en aquest procés, tenir alguna, doncs, bueno, l'oportunitat, no?, d'explicar bàsicament la meva trajectòria. Jo vinc de RIMSA. RIMSA és una empresa que estem aquí al polígon Matacàs, a Sant Feliu de Llobregat. Aquest any és un any molt important per nosaltres, fem 35 anys. L'empresa es va fundar l'any 1985. Felicitats. Moltes gràcies. La veritat que estem doncs, molt contents. És una empresa familiar de segona generació. En aquest moment doncs, el meu pare, tot el fundador, doncs, segueix a l'empresa com a director general. I el meu germà i jo doncs, estem com a segona generació doncs, ja preparant-nos. No? Nosaltres som fabricants i distribuïdors d'additius pel sector de la fricció, que ha estat sempre el core business de l'empresa, i també de la construcció. Així que estem en un moment també de diversificar, ampliar mercats, productes i seguir creixent. Molt bé. Aquest sector és un sector bastant masculinitzat. Tu com a dona, ens podries posar algun exemple d'alguna experiència que hagis tingut tu com a líder, no?, de la teva empresa a l'hora d'abordar alguna negociació, a l'hora de viatjar, no?, als uns països o aquí mateix? Ens podries explicar alguna? Em va passar un cop viatjant a Egipte, al Cairo, que vaig viatjar amb el fundador de l'empresa, el meu pare, a visitar pues, bueno, unes empreses, uns proveïdors de materials, no? I representa que aquesta empresa doncs, fins aleshores havia estat el meu pare, la persona de contacte. No? Doncs jo ja portava aproximadament 8 mesos xerrant amb ells, mantenint un contacte fluid i bueno, explicant-los, no?, que era jo la persona que en aquest moment doncs, portava la negociació, en aquest moment i pels següents, perquè el meu pare doncs, està per altres temes, no?, com és lògic. I vam viatjar junts, vam decidir viatjar junts, perquè bueno, ja coneixia de la zona, i dic, doncs vinga, acompanya'm. I va ser curiós, doncs, com estàvem en un moment de negociació important i realment a mi el gerent no em mirava, tot i que jo era la persona única i exclusivament que em comunicava, perquè parlàvem en anglès, i el meu pare doncs, doncs, no en sap, no? Diu algunes cosetes, però bueno, em dirigia jo directament, el meu pare estava, doncs, escoltant-me, i al canvi, quan em contestava, deixava de mirar-me a mi i mirava el meu pare. I va ser bueno, molt curiós. Jo ho vaig prendre com una curiositat, com un tema cultural, que òbviament doncs, estem a anys llum, i gràcies a doncs, aquí a Europa doncs, això està molt, molt avançat. I bueno, tu com a dona, quin creus que ha sigut la teva aportació amb aquesta perspectiva nostra de la forma de fer? A nivell organitzatiu, no? Perquè clar, tu comences a la teva empresa, no?, fa un temps, 10 anys, i tu mica en mica has après, no?, com funciona l'empresa, de la mà del teu pare i així, però tu has aportat, no?, segurament que moltes coses, molta visió, molta perspectiva, i què podries explicar-nos? En aquest sentit, jo crec que hem fet un esforç per canviar una miqueta el model de gestió a l'empresa. Hem començat a incorporar molta gent jove, tenim un programa que li diem Talent Up, no?, que és fer créixer el talent. Es tracta una mica d'analitzar realment doncs, el potencial de cada persona, perquè tots, absolutament tots, tenim un potencial. Moltes vegades aquest potencial està amagat per pors, per creences que, bueno, que ens bloquegen, per coses que ens han transmès, que són inadequades, no? I tot això és el que va incidint i et va, a vegades, doncs, arrossegant cap a baix, i el que tractem de fer és alliberar, treure tot allò, totes aquelles pors,
intentar entrar en la persona una miqueta de forma més profunda. La gent jove ens ha portat moltes coses bones, una energia, una motivació, ganes de créixer, ganes d'experimentar, ganes de seguir formant-se. I això, juntat amb els sínios, que venien doncs d'una calma, d'una tranquil·litat, d'un... Sí, d'acord, estic d'acord amb tu, però a poc a poc ha estat la balança que per mi... Bueno, jo sóc una persona, potser és perquè sóc libre, no ho sé, però em busco, la meva recerca de l'equilibri és algo que crec que, bueno, em moriré i seguiré buscant-ho, no? I una mica, doncs, crec que això és el que hem aconseguit aportar i insisteixo amb l'ajuda de tots. Jo, en aquest sentit, sóc una ferma seguidora del lideratge basat en la guia, en la delegació, en l'acompanyament, en l'aportació. Jo no em veig millor que els altres, vull dir, que penso que no és... O sigui, hem de treballar des de la humilitat, de pensar que jo m'he trobat en aquella situació com aquesta persona a la que li estic ensenyant i aquesta persona té el mateix dret que vaig tenir jo o que em van donar, doncs, el meu pare, el meu germà, el meu equip en aquell moment, va tenir confiança en mi. Des d'aquest hiperlideratge del que parles, no? Que el teu germà i tu ara formeu part, quina part de responsabilitat tens tu a l'empresa i el teu germà? O sigui, tu et fas càrrec de les relacions més de públiques, no? Vas explicar l'altre dia, explica'm una mica on queda, no, aquesta figura, perquè normalment, quan, doncs això, no, culturalment, doncs fill de filla, doncs el fill és el més, no, que es dedica més a la direcció, tal, la filla pues, més a l'administració, més tal. En el vostre cas ha sigut així o és una altra manera? Et podria dir que en el nostre cas estem en un procés d'avaluació en aquests moments. Portem més d'un any en aquest sentit, una mica seguint la línia que hem de fer les coses tranquil·lament, que hem de fer les coses analitzades, amb la qual cosa estem en un moment d'avaluació. Jo en aquests moments ja he delegat la part del talent, encara pues, tinc el rol de directora de talent, o digue-li com vulguis, però perquè aquest ha estat els meus inicis han passat per aquí, perquè vam veure que quan vaig arribar a l'empresa aquesta part d'equip quedava una miqueta doncs, no coberta, però sí que realment m'agrada molt, m'estimula molt doncs, conèixer coses noves, aprendre, em considero una persona creativa en aquest sentit, amb la qual cosa bueno, estem acabant de guiar la direcció, però em veig des d'on ens va, la gent em veu cap a una direcció de l'expansió, no? L'empresa, portar l'empresa doncs, cap endavant, no? Cap a l'altre. A vegades les relacions laborals comporten, no, una situació de manca de conciliació familiar i laboral. Vosaltres a l'empresa teniu alguna mesura, algun tipus de, no sé, flexibilitat, o us podries explicar? En aquest sentit, sempre ens hem ofert la flexibilitat horària, no? La possibilitat, hi ha alguns que entre les 9:30, altres que entre les 8, una mica que ells s'organitzin el temps. I ara ja portem un temps que no està institucionalitzat o formalitzat, però volem acabar d'impulsar, que és la possibilitat de treballar des de la distància quan no tens la possibilitat de teletreball, no? Sí, és necessari en alguns casos, especialment en la direcció d'entrellocs, necessito també aquesta flexibilitat que penso que és molt important perquè incentiva molt la llibertat i la llibertat incentiva la creativitat i la responsabilitat. I la responsabilitat. També treballem des del punt de vista de la flexibilitat en quant a les vacances, que era una cosa que fins aleshores, no, i degut a que som un equip petitó, era bastant rígid, no? Fèiem unes vacances molt marcades. Ara estem en un moment, no, doncs, de poc a poc, que cadascú vagi escollint perquè l'equip es va fer més gran. I això també ens dona l'oportunitat que cadascú, bueno, si jo no estic, tinc algú altre allà que em pot cobrir durant aquest temps. No? I per últim, podries fer alguna recomanació a les nostres joves, no, que volen impulsar actualment el seu propi projecte o que vulguin trencar aquest sostre de vidre, no, que tenim a vegades a les empreses? Podries dir alguna... Doncs mira, jo, la veritat que se'm posa la pell de gallina amb aquesta pregunta, i saps per què? Perquè penso que és una pregunta que s'ha de respondre amb responsabilitat.
Jo, a nivell de recomanació i de les coses que he anat aprenent amb el temps, és que sobretot s'han de tenir molt, molt clars quins són els teus valors. Perquè, sobretot, passi el que passi, aquells valors no s'han de trencar. I això a vegades implicarà nos, implicarà dir, doncs, no estic disposada a emprendre aquest projecte, no estic disposada a passar per aquí, perquè a vegades no, la tendència és, no, és que ho hem d'aconseguir, sigui com sigui. No, ho tatxaria, ho hem d'aconseguir, però no sigui com sigui. Amb la qual cosa recomanaria doncs, també molt d'esforç, o sigui, s'ha de tenir la idea de que la dedicació en temps i hores és molt gran, això no s'ha de tenir por a passar molt de temps. Jo, realment, quan t'agrada tant el que fas i no abandones l'important, perquè això també ho he après amb el temps, jo passi el que passi tinc unes prioritats a la meva vida i estan molt relacionades amb el meu personal i amb la meva família, amb el meu marit i futura família. Amb això, és que no... Són els teus valors, pot, no? Sí, també. No es pot negociar amb mi, no? Si implica deixar de banda determinades coses, amb la qual cosa les meves decisions van relacionades amb mantenir l'equilibri personal i professional a la meva vida. I a més, en els últims 10 anys he passat moments complicats realment, amb moltíssimes pors, amb aquella ansietat de dir no, és que tengo que aparentar que soy fuerte. A vegades no. I mostrar-te tal com ets en aquell moment, encara que siguis la líder, jo crec que això et dona una força i una potència que més empoderament, no? Més seguretat. Efectivament. I l'equip també, li dones seguretat a l'equip, mostrant-te que ets una persona com igual ells, que elles. Sí. Igual que elles. O sigui, jo també tinc pors. I precisament n'he tingut moltíssimes, perquè m'he trobat en moltes situacions on tot era nou, on tot era incert. I bueno, l'aprenentatge constant. Molt bé. Així que molta força i a continuar. Moltes gràcies. I encantada. Estàs gràcies. Gràcies. Igualment.